L'iniciativa era fer La Masia de Castelló ja té les seves mascaretes. Es tracta d'un regal d'una col·laboradora de l'entitat, la Júlia de Calpacaro de Tivissa, qui va elaborar aquest disseny i el va lliurar a l'Associació Masia de Castelló per poder-les vendre i així destinar-ne una part dels beneficis a l'Hospital Sant Joan de Déu. Són mascaretes que surt la Masia de Castelló i que ho porta el Sant Joan de Déu i és pel càncer dels nens, no? Llavors ho ficàvem a 12 euros, ens ho va dir, i nosaltres ho ficarem a les nostres xarxes i que és una iniciativa molt particular d'ella, però que és un bé comú de tothom. La Masia de Castelló, tot i que enguany no acollirà el pessebre dels estels, és un poble que es manté viu malgrat la pandèmia, ja que el voluntariat hi segueix treballant i també acudeixen molts veïns i veïnes i visitants. Hi ha visitants nous que van pujant, que ens visiten, i gent del municipi que hi treu part i està embolicada. Uns van a caminar, els altres van en bicicleta, els altres venen a veure els animals, els altres passen el temps a Masia Castelló. Tenim un patrimoni que la gent el reconeix com a tal i que això ens dona una mica d'il·lusió de dir, hòstia, tirem endavant, que ho estem fent bé. Les persones interessades poden adquirir la mascareta de la Masia de Castelló a través de les xarxes socials de l'entitat.